Hola, nins i nines, com estàu? Tothom bé? Sí? Fantàstic. Idò, la Jaia Corema ja torna a ser per aquí. Una altra vegada més. Enguany m'he enterat que també és l'aniversari de la Jaia Corema. Sí! Així que la Jaia Corema no va de festes, gens ni mica. I no li agrada celebrar el seu aniversari. Bé, tenc una idea. Amem si vos agrada. Què vos sembla si li feim una festa sorpresa a la Jaia? Ah, mirau, he pensat. Li farem una festa, però sense que s'enteri que és una festa d'aniversari. D'acord? I què farem? Li anirem donant coses i preparant coses i cada vegada que li agradi li llevarem una cama. Així aprendrà a divertir-se amb les festes i veurà que celebrar l'aniversari és guai. Eh? Això sí, si jo vos dic no és per una festa d'aniversari, perquè li diré a la Jaia, no és per una festa d'aniversari, vosaltres heu de dir no ho és, Jaia, no ho és. D'acord? Sí. Cridam a la Jaia Corema? Sí. Ai, quin nervis. Vinga, 1, 2 i 3. Jaia Corema! Ai, què passa? Què voleu? Que no me podeu deixar tota sola una estona? Jaia, he duit una cosa per tu. Mira. Què? T'agrada? Però, mem, he dit que no vull res d'aniversaris i m'ha dus una targeta d'aniversari. Ai, és que no pot ser. No és una targeta d'aniversari. Ah, que no, nins i nines? No, iaia, no. És una targeta per dir-te que ets adorable. Val. I doncs sí, està bé. Així sí m'agrada. Molt bé. Jaia, molt bé! Vine, que te llevarem la primera cama. Ja en tenim una! Vinga, va, cridem a la Jaia. 1, 2 i 3. Jaia Corema! Jaia Corema, mira, tenim un ball per fer tots junts. Un moment. No serà un ball per la meva festa d'aniversari, eh? Mira que he dit que no vull festes, eh? Mira que ho he dit, eh? No, que va, no és per el teu aniversari. Ah, que no, nins i nines? No, iaia. És un ball que és molt guai. Mira, és així. Ara va de bo, hey! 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 Una dona llarga i prima, Ara va de bo, seca com un bacallà, ara va de bo, seca com un bacallà. ara va de bo, que de bo va. Se passeja per la vila, Ara va de bo, caragols qui en vol comprar, ara va de bo, caragols qui en vol comprar. ara va de bo, que de bo va. Quan els veneu, madona, Ara va de bo, així es van a mesurar, ara va de bo, així es van a mesurar. ara va de bo, que de bo va.
No mos podeu dar a 4. Ara va de bo, A 4 no els hi puc dar. ara va de bo, A 4 no els hi puc dar. ara va de bo, que de bo va. I això és un ball? Vull dir... Oh, quina cosa més guapa! Pareixeu ballarines de ballet! Oh, m'ha encantat! Oh! Ja, m'he quedat al·lucinat. Et mereixes que et llevem una altra cama. Ja en tenim dues! Què? Cridam a sa jaia Corema una altra vegada? Sí? 1, 2 i 3. Jaia Corema! Oh, i una altra vegada, que... Això no acaba mai. Jaia, mira que tenim per tu. Un regal! Oh, mira quina cosa més guapa. Oh, m'encanta. Oh... Un moment, però això no serà menjar per celebrar el meu aniversari, no? Ah, perquè si no, no el vull, No, no, Jaia. Que no, nins i nines, que no? No, no. Ho veus, Jaia? No és per el teu aniversari, és un regal d'un cobo de verdures que sabem que t'agraden molt. Vinga, va, unes verduretes, està molt bé. A més, les verdures no és carn, perquè no se pot menjar carn. Així que ni carn, ni xutxes, ni res per una festa. Oi, faré un bon tombet amb aquestes verduretes. Quina gana! Ja en tenim 3! Això marxa, nins i nines, això marxa. Pareix que de mica en mica li va agradant tot el que estan preparant per sa jaia per la seva festa de... Perquè sí, perquè mos fa ganes. Que sí? Ui, quasi he ficat la pota, quasi ho dic. Val, anem a donar-li una altra cosa. Sí, així li llevarem una altra cama. Sí, i la vinga, 1, 2 i 3. Jaia Corema! Oh! Què passa ara? Una altra vegada? Què? Jaia Corema, mira, tenim una cançó per tu. Escolta i ja ho veuràs. Tu posa't còmode, d'acord? Si no hi ha més remei... Un moment. No serà una cançó d'aniversari, no? Aniversari? Quin aniversari? Que no és una cançó d'aniversari, nins i nines, que no? No, no. Idò, va, dali. Dos braços, set cames, nas gros, peus petits. Sa jaia Corema ja tornes aquí, amb unes graelles i amb un bacallà. Cada setmana una cama perdrà. Ja en tenim 4! Nins i nines! Només li queda una cama dolenta a sa jaia. Clar, ella tenia les seves 2 cames i el mag Roc n'hi ha afegit 5 i li han llevat 1, 2, 3 i 4. Li en queda una de dolenta. Així que anem a la darrera. Però. Ara sí, com que ja no tindrà cames dolentes, ja haurà après a divertir-se. Així que, quan jo vos faci una senyal, cantarem tots junts moltes felicitats. D'acord? Sí? Au, idò, vinga, va, anem a cridar la jaia. Quina emoció, quina emoció. Vinga. 1, 2 i 3. Jaia Corema! Ai, quin pesat. No pot ser. Què vols ara? Què passa ara?
No me pot deixar badar la boca en el vent un poc tranquil·la. És molt demanar, Oh. Jaya Korama, mira què tenim per tu! Ho veus, Un pastís, però no és un pastís d'aniversari. Que no, nins i nines, que no? No, iaia, no. Val, si és així sí, perquè ja he dit que no vull celebrar res. No m'agrada celebrar que som un any més bé, Què vos heu pensat, Què passa? No m'agrada i s'ha acabat. No. Si no és un pastís d'aniversari, per què t'espelmes, Ai, Jaya Korama, perquè és decoració, que queden bé? Sí. Ho veus? Vinga, va, d'acord, idò, me'l quedaré. Vinga, Jaya, que llevarem la darrera cama dolenta. Ja en tenim 5! Nins i nines, preparats i preparades? Ara! Moltes felicitats, moltes felicitats, et desitjam, Jaya, moltes felicitats. Ho sabia! Sabia que tot això era per el meu aniversari. Idò, vos he dit que no ho vull celebrar, perquè no puc sofrir el pastís d'aniversari ni la gent que m'estira de les orelles. I tampoc m'agrada tornar-me gran ni fer-me vea. A mi el que m'agrada és arruixats infants en la meva granera i que me deixin tota sola. M'heu sentit? I de fora, arruix, m'agrada el silenci i poder queixar-me tot el que vulgui. Així que, au, vinga, fora, deixeu-me el meu lloc, fora he dit. Però, què ha passat? On són les meves dues cames bones? Què ha passat? Jaya Korama, com que no has après a celebrar el teu aniversari, a passar-ho bé i a divertir-te, el mag Roc t'ha llevat les teves dues cames bones fins l'any que ve. Així aprendràs a divertir-te. Però, i què faré sense les meves cames bones? Això no pot ser. Un moment, que jo he d'anar a arruixar nins i nines i ara no puc perquè no tinc cames. Però, ai, un moment, tenc bacallà, no vos agrada? Podem fer un tracte, bacallà, per fer de totes les maneres possibles. En el forn, les roles del bacallà, el xuxi d'aquest que està tan de moda. No en voleu? Per favor, no me deixeu així, no! Ai, tem per mi que la Jaya no aprendrà a divertir-se, a passar-ho bé i a celebrar el seu aniversari amb la gent que mos importa i la gent que estimam. Que és important, nins i nines? Que està genial celebrar les nostres festes d'aniversari? Clar, si és molt guai fer-se gran. A vosaltres vos agrada fer-vos grans? Sí, ho veus? Ai, nins i nines, ja ho sabeu, Si veus a la Jaya Korama per l'escola, li heu de llevar una cama cada setmana. Hi pensareu. És important, Així no vos molestarà. Fins i tot, pot ser que vos deixi algun regalet o algun detallet o que vos faci un joc. No ho sabem. Així que lleveu-li cada setmana. I no vos molestarà fins l'any que ve, que li tornaran a créixer. Però l'any que ve ja ens ocuparem de les properes cames. I aquesta ha estat la història de l'aniversari de la Jaya Korama. I qui no ho vulgui creure, que ho vagi a veure. Conte contat, conte acabat. Picau les mans si vos ha agradat.